I qui agafeu finalment com a cap de promocions? Doncs mira, estem pensant d'agafar la Joana. La Joana. Què et sembla? Bé, la Joana no sé si... No sé. Irene, la Joana no val per aquesta feina, eh? No, tu ho creus. Segur. Vull dir, necessiteu algú més... una persona amb morro, saps? Algú que sigui més com... Més com tu? No, jo ja no, jo ja estic... Perquè tu segur que et vols quedar al Garden. Sí. Vaja, que la teva vida són les plantes. Sí. Ho tinc molt clar, Irene. És molt diferent, molt més relaxant, molt més, i vas amb un altre ritme, diferent. Un ritme més... com t'ho diria, més natural, més vegetal. Esclar, perquè estàs en contacte amb la natura, amb una cosa que no tenim aquí, amb les coses que són de debò. Et passes tot el dia tocant verd, per exemple. És molt important. Poses les mans dins la terra i... Ara, també té una altra cosa, no? Que se't fica a la terra a les ungles i llavors et toques la cara, t'embrutes, t'entra una clienta plasta que et demana no sé què i... La veritat és que ja n'estic fins als collons. De tanta planta, tanta flor i tanta clienta imbècil. Ja estic cansat d'anar de llupi i de ser el graciós del grup i el Víctor simpàtic. Potser em canvio de nom i tot. Carai. Sí. Ah, no pateixis. Ja. Doncs sí, mira, el que realment em convé és el que he de fer. I jo sóc un tio que li convenen les coses naturals, no? Ah. És naturals, tranquil·les i com que a mi de sempre m'han agradat tant les plantes, doncs he pensat al Garden. Clar, tu sempre t'han agradat les plantes, no? Molt, de sempre, ja. Molt. Mira, abans, quan era petit, per exemple, nosaltres teníem un terrat, una terrassa, i em passava tota la vida allà jugant amb les plantes i els testos, matant bestioles. Ah, no ho sabia, no. I hi ha moltes coses meves que la gent no sap. Ja, però mira, Víctor... Digues. Espera. És que jo aquí no et podria pagar un sou com Déu mana, i tu em sembla que necessites bastants calés per viure. No, la roba que portes... No, Cinta, mira, anava vestit així perquè per fer de cap de promocions has d'anar vestit de pijo. Està claríssim, però ja està, ja s'ha acabat. Ara, jo el que vull és un sou digne, normal, i estar en contacte amb les coses naturals, de veritat, amb plantar coses. I treballar amb gent que vagi de bon rotllo. Clar. El Rafael i tu, no sé. Plantar, no? És guapo. Doncs saps una mica de plantes, no dius? Sí.